Rodri tindrà un problema si no guanya el Huesca i el problema serà doble si la imatge s'assembla a la de la setmana anterior. Si el Barça B suma 3 punts avui contra l'Albacete, el Nàstic haurà de fer el mateix davant el primer classificat per evitar passar les festes en places de descens. I ho provarà amb noves baixes importants com les de Xavi Molina i Javi Jiménez per sanció i lesió respectivament. Lo más importante es recuperar a la gente, pensar que es importante llegar a Navidad con esos 24 puntos que no habíamos marcado como objetivo y que los podemos conseguir si ganamos al Huesca. Esa es nuestra mentalidad y con la que tenemos que afrontar el último partido de este año. Dels últims 7 partits previs al Nadal, el darrer enfrontament anual abans de l'aturada festiva, el Nàstic tan sols n'ha guanyat 2. Va ser fa 2 temporades a casa contra el Saragossa per situar-se en places de promoció a primera. L'altre exemple ens porta l'any 2014, quan l'equip fregava el lideratge a la segona B. Passi el que passi, però els granes sumen 5 punts més que la temporada anterior i amb una jornada pendent encara, la de l'Osasuna Nàstic, suspesa per la neu. Justament demà dimecres el comitè de competició decidirà si desestima o no el recurs presentat pels navarresos per possible incompareixença del mateix Nàstic.